Som-hi. A tope con la copa. Ai, no. Des de la Diagonal. Per tot el món, sí. Ah. Cabaret elèctric. Oh, yeah. Fot-li més batis, Marçà, que no ho sento, això. No sento el ritme. Ah. Ah. Ja ha arribat l'estiu i em moro de calor. I se m'embaloia com el Quim Monzó. Embogeixen tots els tertulians. A la Pilar Rahola se li ha anat de les mans. Bufen vents de canvi per tot arreu. Fins i tot el rei Joan Carles ens ha dit adéu. Jo no sé per què, però estic content. Aquest ritme calent ocupa la meva ment. Sí, ah, és el rap constituent. Som-hi, Montse. És el rap constituent. El que demana la gent. Reina, que encara va llogar. És el rap constituent. El que demana la gent. Un hip-hop per canviar-ho tot. Una persona, només un vot. Un referèndum per poder escollir quin és el ritme que em va bé per mi. Una nova carta magna perquè aquest país que sagna. El cabaret ho tenim molt clar. Volem passar la nit sense parar de ballar. Ah. És el rap constituent. La gent ja ha passat a l'acció per exigir una nova Constitució. A l'Assemblea Constituent sonarà tota l'estona aquest ritme calent. Uns volen república, altra sobirania. Fins i tot hi ha gent que vol la monarquia. Pots trobar-los a la tercera via, però cada cop som més els que volem l'anarquia. Per què? Mira, se m'han caigut els cascos. Sí, sí. És el rap constituent. Sí, yeah, yeah, des d'aicat.cat per tot el món. Ah, Marçà, los mandos, fot-li, Big Delay. La Míriam amb el Facebook, fot-li canya. Les xarxes socials aquí a tot Espanya, Montse Virgili, el comandament és el que vol la gent. Oh, yeah. Sí. També tenim el Jordi, no. Jalabert. Jordi Jalabert, que sempre ens deixa tots ben distrets. Sí, ens grava amb la càmera.